Cada vegada és més habitual que els alumnes isquen de les aules per completar la seva educació, sobretot pel que fa al coneixement de l'entorn més proper. Entre els punts més freqüents d'estudi, l'Ajuntament. Són alumnes de segon de batxillerat de l'Institut La Vereda. El seu treball, com es pot fer un món millor, i per això han decidit entrevistar a les persones que es dediquen a la funció pública. L'alcaldessa de la Pobla és la seva primera entrevista per a este treball. Crear un món ideal des del nostre punt de vista. Entonces, volem parlar amb diferents persones importants perquè ens conte com ajuden ells a canviar el món a millor, sobretot, i a veure quins problemes n'hi ha i com intenten solucionar-los. Esbrinar els motius que porten a les persones a entrar en política, saber quins són els principals problemes que té el municipi i sobretot què es pot fer des d'un ajuntament per ajudar els veïns són les principals preguntes que ells posen sobre la taula. Ara, sobretot en el tema de crisi que n'hi ha en tot el món, fem preguntes econòmiques, n'hi ha problemes en l'economia de la Pobla de Bona, com poden ajudar a la gent que té problemes econòmicament. Es tracta d'entrevistes gravades. L'objectiu és poder editar un vídeo amb les conclusions del seu treball. Per això faran diverses entrevistes com esta per tindre punts de vista diferents. Va ser l'alcaldessa de la Pobla de Bona i tenim pensat també entrevistar al candidat del PSOE de la Pobla de Bona per veure quins contrapunts nos ofereixen i quines són les seues mesures per a canviar el món. És només una part del seu treball que inclou moltes més entrevistes. L'objectiu és saber què es pot fer per millorar el nostre entorn.